Ara, si us sembla, doncs començaríem aquesta casa. Senyor Jesús Vázquez, senyor Xavier Pla, senyores i senyors. Viaje a pie fou publicat en castellà l'any 1949 a l'editorial Destino, dins la col·lecció El Corall del Fi. Fou la primera versió del llibre Els pagesos, publicat en català l'any 1952 a Selecta, que es va incloure en 1968 en el volum 8 de les obres completes amb el títol El pagès i el seu món. Un fet que va portar molt a l'equívoc de creure que aquest llibre havia estat escrit originàriament en català. Des de llavors i fins avui, si exceptuem una edició molt rara i difícil de trobar de la Confederació Espanyola de Gremios i Associación de Libreros de l'any 1979, el llibre no s'havia reeditat novament en castellà. Ediciones 98 ha tingut l'encert de rescatar-lo per tots nosaltres. Diu Josep Pla en aquell llibre: cuando se llega a una determinada edad sin haber logrado tener intereses directos en la comedia humana, contribuye a aligerar el peso de la vida y al hecho de badulaquear, magnífica palabra, badulaquear por el mundo, por un pequeño rincón del mundo, y distraerse con las cosas más niñas. La determinada edad era mig segle de vida llarg, l'any 1949, i Pla, que ja llavors comptava amb un bagatge immens de lectures i viatges, s'havia reclòs ja de manera definitiva al seu mas, i en aquell moment es retroba amb el petit món rural de l'Empordà i a través de la passejada lenta i aboca tota la seva capacitat de descripció minuciosa. No hi busquem, però, en aquest viatge a pie, una mirada idealitzada cap als pobles i els habitants de la comarca, molt al contrari. En el llibre es barreja l'atracció i la repulsió de les coses íntimes d'aquell país, d'aquell paisatge que ell havia conegut de petit i que se'ns mostra en aquest moment de postguerra amb una contradictòria complexitat que sembla que es vagin intercanviant virtuts i defectes, defectes que es tornen virtuts i virtuts que es tornen defectes. Les seves bruixades, però, no arriben a l'acarnissament, perquè ningú dedica la seva vida a escriure de pobles com els que retrata, sinó al fons no sent per ells una evident veritable empatia. He nacido y vivo, diu, en una de las comarcas más antiguas, más anquilosadas, más viejas del país. Las piedras están doradas por el sol de siglos. Todo aquí se cae de puro viejo. Todo está abobillado y carcomido, asegura Pla. Però alhora admira les velles masies, els seus horts, les geometries dels camps, els colors dels conreus, en què la mà de l'home es barreja amb la natura. Una observació planiana del territori que li serveix també per recordar el paisatge humà i social del nostre país, especialment els pagesos. I la seva mirada envers aquest tipus humà característic és, com a mínim, paradoxal. Nuestros pequeños pueblos rurales, tan silenciosos, duros, esquinados, impermeables, dominados por la obsesión del interés, absortos en las cosas del dinero, ensimismados en el placer de la avaricia, donde no se puede hablar con nadie, donde es absolutamente imposible hablar de nada con ánima viviente, reflexiona. Poc abans, però, poc abans de fer aquesta frase, afirma que a mí me gusta observar a los países en su propio ambiente. Forman una clase antigua, estática y conmovible, y els contraposa a l'home contemporani, definit com un material humano estat. En el llibre, el lector estava patint un humor sorneguer característic, una ironia que revela Pla com un observador de tornada de tot, encara que ell s'entesti sovint en estar d'anada. I moltes anècdotes, com ara una impagable conversació amb una vella sobre unes gallines mortes, o una altra amb un pagès sobre l'educació dels seus fills. Per això es llegeix amb un somriure, com explica algun funcionari que li va dir una vegada: «Qué buen escritor sería usted si tuviera un coche de esos». I la reflexió immediata de Pla: cada dia augmenta el número d'idealistes. Cada día es mayor el número de personas que sueñan con tener un inasequible. Las personas que se contentan con lo que simplemente tienen, con la materia del pan nuestro de cada día, los materialistas, somos considerados unos infelices. Tenía ya claro que el estado ideal era viajar en un equipaje. El dinero excesivo, como la pobreza excesiva, le ponen al hombre un yugo insoportable. Bé, no voldria allargar-me més, deixem que totes aquestes idees, just apuntades, així com moltes altres que segur apareixeran, es les desenvolupin, ampliïn
i sens dubte millorin els dos convidats que avui es presenten aquest llibre, el professor Xavier Pla, estudiós, com sabeu, de l'obra plamiana, professor de literatura catalana contemporània i de teoria de la literatura de la Universitat de Girona, director de Josep Pla i patró de la nostra fundació, i Jesús Pau Blázquez, documentalista i editor, obsessionat per treure a la llum tot allò que queda del 98, aquella generació a la que deien, li feien mal a Espanya, d'aquí el nom de la seva editorial de Ediciones 98. Un editor que jo vull destacar especialment, no és només com els actuals, mostra una clara voluntat d'apropar la literatura castellana a la catalana i viceversa, i intenta establir una relació de normalitat entre ambdues. Perquè efectivament en els temps que corren és un acte de normalitat que un editor de Madrid editi en castellà el millor projecte català de tots els temps. Una normalitat però que avui per avui m'atreveixo a dir que sembla gairebé un acte de publicitat. En qualsevol cas, Jesús Blázquez desprèn pels quatre costats la seva passió autèntica pel llibre i l'edició. Aquest llibre que presentem avui és una bona mostra, perfecta i natural. Bé, moltes gràcies. I donem sense desprèn-nos la paraula al senyor Jesús Blázquez.